El plenari del Consell Municipal, en sessió del dia 27 de març del 2009, ha acordat atorgar la medalla d'or al mèrit cívic al Centre Moral i Instructiu de Gràcia pel seu 140è aniversari i la seva adaptació als principis fundacionals de la instrucció en els seus diferents vessants, en tant que l'actualitat més centrada en la cultura, l'esport i la formació en el llibre. És per nosaltres, com a entitat, un gran orgull que avui siguem mereixedors d'aquest atorgament. Una medalla d'or al mèrit cívic, en la que nosaltres només en representem una petita part, ja que molta gent ha treballat per aquests 140 anys de vida del centre, de vida activa de la nostra entitat a Gràcia. No us podeu imaginar com em sento avui. Podria dir moltes coses, parlar de coses que tots sabem, però jo crec que el sentiment meu d'avui és el sentiment de tota la família del centre. Si el dia que vaig arribar al centre m'haguessin dit que jo seria el president en un futur, hauria pensat que no sabien el que es deia. De veritat que la nostra entitat, per la seva activitat, per la seva importància en el món cultural i associatiu de Gràcia, em va impressionar. A poc a poc vaig anar coneixent com era el centre i a poc a poc vaig començar, sense adonar-me, a estimar quelcom que seria una part important, molt important, de la meva vida. Quan nosaltres aprovem una medalla d'or, i aquest és un ajuntament que no aprova cada dia medalles d'or, és a dir, que Barcelona pensa molt les medalles d'or que atorga, i això li dona més valor en aquest reconeixement. Us he de dir que és unànim, és sempre des de la unanimitat, perquè és des de la unanimitat que creiem interpretar, doncs, justament la totalitat de la ciutadania. A través d'aquesta medalla d'or vull que tingueu el reconeixement de tota la ciutat de Barcelona. Sou molt importants a Gràcia, però la vostra importància pel que representeu transcendeix la vila de Gràcia i esdevé un magnífic símbol de la ciutat de Barcelona que ho